Molt bé, continuem ara amb la Marge Igual, la representant de en Comú Podem, que han tingut un, un resultat doncs, de 1.870 vots, el 12,26%, i amb un total de 3 regidors. Eh, molt bona tarda, Margi. Hola, què tal? Com bona estàs? tarda. Pues, molt bé, encantada d'estar a la ràdio, ja sabeu molt que m'encanta. Sí, sí, efectivament. Eh, així, de primera ullada, com valorem aquests eh, resultats, Margi? Doncs, home, és allò de que no? després de les eleccions tothom està content. Sí, efectivament. Eh? No? Doncs, home, està clar que nosaltres haguéssim aspirat, no?, a sortir, no?, a tenir, no?, a ser l'alcaldessa de la ciutat. No? Uh -huh. Però, bueno, nosaltres estem satisfets eh, dels, dels resultats. Érem quarta força i hem passat a ser segona. Per tant, uh -huh. en aquest sentit, hem, hem, hem millorat eh el fet de que abans nosaltres eh per una banda es presentava podem i per una altra banda sí. en comú i hem, uh -huh. hem sumat en aquestes eleccions municipals en, en comú podem, no? I hem passat a ser tres regidors. Pensem que això ens dona ens dona uh -huh. força, no? Per per treballar aquests quatre anys per per la nostra ciutat i per intentar fer la millor, que és el, el nostre objectiu i uh -huh. la nostra raó d'ser. Eh respecte als resultats, hi ha algunes qüestions que, que a nosaltres ens, ens, ens importa destacar. Una és que hem, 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 consolidat, diguéssim, una ciutat eh, amb uns resultats i, amb un consistori més progressista. Som 18 regidors eh, d'esquerres davant de, de, de tres, no? I, I per una altra banda, també, que és molt important, i és que és un consistori més paritari que el que ho era. Uh -huh. uh, tenim 10 dones i 11 i homes uh -huh. I, i això és gràcies a que dues de les formacions estaven encapçalades uh -huh. per dones uh -huh. eh, i a més a més en el nostre cas la nostra segona candidata, la Laura Cedo també és una dona, per uh -huh. tant això permet que hi hagi més, més paritat, que és un dels objectius sí, sí. Eh, no? a, a nivell general i és que la representació de les dones, que som la meitat de la població, doncs, sigui també equilibrada en les diferents institucions o els diferents espais de mm -hmm. de direcció, igual que a les entitats, etc, mm -hmm. etc. I després si em mm -hmm. permets, ens preocupa també la la baixada de la participació, Clar. no? Mm -hmm. És una participació que nosaltres creiem que té a veure amb la desafecció política que sí. hi ha i que és responsabilitat de tots i totes treballar per revertir-ho. Mm -hmm. perquè és la manera de fer que la nostra democràcia sigui més forta mm -hmm. i això ho necessitem, és imprescindible per tant també és un objectiu i un repte que ens plantegem mm -hmm. de, a treballar durant aquests quatre anys Per què penses que ha hagut aquesta desafecció per part de la gent aquest de Sant Xis que s'ha produït i, i la gent ha decidit no sortir a votar El primer que hem de comentar que no és una cosa de Sant Joan d'Espí no, eh? és importantíssim sí, sí. que no, no és, és una cosa generalitzada eh... Mm -hmm. Jo crec eh és és molt complicat, jo no sóc una gran analista política, sobretot sóc una persona de Sant Joan Despí que fa uns anys des de l'àmbit de l'educació i ara des de l'àmbit de la política, el que vol és millorar la nostra ciutat. Sense dubte, estic a la política i tinc i tinc la meva opinió. Jo crec que una de les coses que afecten eh i desmobilitzen a, a la gent Primer és quan hi ha molt de desurroll, no? I quan hi han eh unes forces i unes estructures en el nostre país que precisament pretenen que la gent vegi la política com una cosa allunyada i que no serveix per res. I això que és un mantra, que passa exactament igual amb el sindicalisme, no? És un mantra que es va repetint i repetint i repetint en els mitjans de comunicació i al final doncs crea el seu efecte, no? Eh, i després també quan la gent que veu que a la política hi ha més soroll o en els mitjans de comunicació en lloc de parlar de les propostes Eh, o en lloc de parlar dels continguts o dels problemes reals de la gent, doncs es parla dels problemes interns dels partits o, o mm, hi ha molta pica-baralla no? entre, uh -huh. entre adversaris polítics. I jo crec que això és una de les coses que genera desafecció política. I després, i aquí ja ens anem a una mirada més sociològica, si vosaltres voleu, té que veure amb una història, amb la història eh, de, del nostre país, d'Espanya. No? Veníem d'una dictadura franquista en el què eh, hi ha un, un relat en què la política és una cosa en la que més val no ficar-se. No? I, I a vegades encara hi ha una mica aquesta cultura inclús de no explicar explícitament a qui votes o no explicar explícitament que ets d'esquerres no? o que ets més conservador mm. amb la teva ideologia, perquè sembla que la, lo de la, la política, igual que la religió, igual que altres temes, no? la sexualitat, són com temes tabús... El que futbol, a vegades, també? No? Sí, sí, Exacte. No? Mm -hmm. eh, perquè podria haver un assenyalament... Mm -hmm. no? I això és una herència. És una herència Eh, que també cal, cal combatre, cal combatre mm -hmm. perquè mm -hmm. no és, no és similar eh, en altres països. Però també és cert que hi ha una tendència no? Mm -hmm. a, a aquesta defasafecció també a nivell europeu. No ens passa mm -hmm. només a, aquí a mm -hmm. Catalunya, passa, passa arreu. No? El resultat de Sant d'Espí, a nivell general, eh, s'ha sobtat alguna cosa per sobre de l'altra? És a ha dir, han entrat partits eh, nous, eh, han sortit partits que hi eren... Sí, eh, bé... Eh, eh com ho El PP ja és un partit que havia estat en, sí. en mandats anteriors, aquest no, no ho estava, però bueno, ja es preveia que hi podia haver la irrupció de partits d'extrema de, dreta. No? Uh -huh. I de la dreta ja nosaltres, doncs, sens dubte, eh, bueno, doncs és una ideologia que està a les antípodes Eh, moltes vegades inclús dels respectes de, dels drets socials i dels drets humans per totes les persones, no? Uh -huh. eh, I nosaltres som una força que defensem per davant de tot el dret de totes les persones, de totes. Uh -huh. Totes eh, som diverses, però totes hem de tenir un lloc en el nostre municipi eh, sigui quina sigui, no? o la nostra ideologia, sigui quina sigui eh, el lloc d'on venim, eh, sigui quina sigui la nostra cultura, la nostra religió, eh, o, o, la nostra situació econòmica. No? Al revés, precisament els col·lectius més vulnerables o els col·lectius amb risc de, de patir més vulnerabilitat doncs són els que més des de les polítiques i des de la institució tenim l'obligació d'ajudar i, de, i de tenir cura no? mm -hmm. d'aquestes persones. Eh, nosaltres una de les coses de les que estem molt orgulloses de, de Sant Joan i del consistori que havíem tingut fins ara eh, és que havíem sigut capaços de tenir grans consensos en grans temes que són claus per a les persones i pel planeta. I nosaltres esperem i desitgem que això continuï sent així en aquesta, en aquesta ciutat. Durant la pandèmia, totes les forces, nosaltres estàvem en el govern, però totes les forces, tant les que estàvem en el govern com les que estàvem a l'oposició, vam ser capaços de fer grans consensos per ajudar la ciutadania de Sant Joan d'Espí a fer front en aquesta, en aquesta gran crisi. Però després, amb temes com les violències masclistes, els assassinats de dones, el col·lectiu LGTBI, la crisi climàtica, L'atenció a les persones eh, amb més necessitats socials són temes en els que sempre ens hem posat d'acord i que mai eh, uh -huh. eh, s'han ha, utilitzat no? uh -huh. eh, per, per criticar l'adversari o per fer política de, de partit. Uh -huh. han sigut grans consensos de municipis que a més a més ha sigut un gran consens i és un gran consens també amb les entitats uh -huh. de la nostra ciutat. Sí, sí. I, i m'atreviria a dir, inclús amb els comerciants de la nostra, de la nostra mm -hmm. ciutat. No? Per tant, el teixit viu, no? la societat viva de la nostra ciutat té consensos mm -hmm. en, en aquests grans temes i ens posem d'acord en aquests grans temes i esperem que això continuï sent així. Segur. Però... I després hi ha una altra cosa i sí. ja és el to. Sí. Sempre hem tingut un to en els nostres plens municipals i en les sí. relacions entre els partits, un to amable, un to de diàleg, de crítica, mm -hmm. eh, de legítima diferència, però sempre, no, amb amb un toc que afavoreix Com. que la gent, eh, escolti a, mm -hmm. a la política i vegi en la política en els polítics algú mm -hmm. que serveix per alguna cosa i no per fer soroll, no? Sí, sí, sí. Però evidentment les diferències són claríssimes, però us ha sobtat realment que un percentatge gran de de al final de de la població ha optat per aquestes opcions en lloc de de de, de bueno, de, per exemple, altres que havien abans i que i que ara no no hi són. Bé, eh al final jo em quedo amb la part positiva i la part positiva és que aquest eh consistori és més d'esquerres i és més progressista perquè té 18 regidors mm. i regidores de diferents formacions polítiques, davant de tres regidors Eh, sí. que són mm -hmm. de, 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 de conserv més conservadors, més de dretes o inclús d'ultradreta. I em quedo amb la part positiva. No? Sí. Sant Joan d'Espí, clarament, així és la nostra ciutat, mm -hmm. és majoritàriament eh, progressista, d'esquerres i majoritàriament mm -hmm. amb aquests grans consensos, dels grans temes per les persones i pel planeta. No? Mm -hmm. Una de les preguntes que molta gent ens ha fet arribar és el fet de que bueno, vosaltres abans formava part del, del govern i ara de moment no. Eh... Bé, la, la gent, no, jo no he escoltat a ningú que ho critiqui. No, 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 no eh, escolto... crítica no, però preguntar <laughs> vale. sí, de què sí, ha passat. Sí, sí, què, sí ha passat? què ha passat? Bé, eh, nosaltres hem, hem... venim de, som dues forces, eh, Podem treballar des de l'oposició, nosaltres eh, també havíem estat a l'oposició fa molts anys, però fa molts anys que estàvem en el, en el govern, lideràvem les polítiques de serveis socials, de feminismes i més recentment de cooperació. Uh -huh. eh, el PSC, eh, anàvem fent acords de govern eh, i, i, i en aquesta ocasió el PSC també ens ha ofert eh, aquesta possibilitat. Eh, nosaltres estem en, en aquest procés que podria consolidar-se més endavant perquè és una, eh, estem en aquesta posició, diguéssim, oberta eh, i no, no ho sabem si més endavant es podria, es podria consolidar en, en formar part del govern. Al final, nosaltres, eh, com a espai polític, el nostre objectiu és treballar al servei de la nostra ciutat. És eh, millorar i transformar la nostra ciutat i hem de sempre eh buscar la millor manera de ser útils a la nostra ciutadania, no? I mm. aquest és el nostre objectiu i amb això treballem, i amb això treballarem i això doncs, podem fer-ho des del govern o es pot fer, -hi. de fet nosaltres sempre hem treballat amb un peu al carrer i amb un peu a la institució no? encara que haguem estat al govern o podem des de l'oposició sempre ho hem fet també acompanyant a la ciutadania i a les associacions de veïns o a les altres entitats en les seves demandes i amb les seves lluites per millorar la ciutadania. Sempre ens ha agradat dir això de amb un peu a la institució i amb un mm. peu, i amb un peu al carrer. No? Mm -hmm. eh, I així ho seguirem fent. Sí, sí, eh? sí, sí, sí. Se, se, eh, le podemos decir a la gente que, que nos pregunta? Bueno, perquè... Es cierto que, que bueno estáis valorando la posibilidad de entrar en el gobierno o no, que todo esto todavía estáis a tiempo y, y lo estáis valorando, pero ¿por qué no habéis entrado todavía y qué se necesita para que entréis en el gobierno? Bueno, nosotros hacemos un proceso de, de deliberación, partan yo mm, se dirimirá más más adelante, al que yo creo que es más importante para, para la gente de la nuestra ciudad. és que nosaltres som la mateixa gent al servei de la ciutat, no? que el Toni Pérez, la Laura Cedo i la Marge Igual som els tres regidors i regidores d'En Comú Podem que estan al servei de la ciutadania. De fet, això està passant. Jo ara no estic al govern, però estic activa, absolutament activa i treballant per la ciutat, i els veïns i les veïnes em contacten, ens contacten per demanar-nos... Eh, qualsevol cosa que els hi afecti o per preguntar-nos o per proposar-nos i exactament igual les entitats, no? o per explicar-nos les seves dificultats o la seva problemàtica i això és el que nosaltres fem i és el que nosaltres seguirem fent. Estiguem... I això és el que per mi és el més important, que la ciutadania ha de conèixer, mm. que nosaltres estem aquí per treballar per les persones Eh, i per treballar pel planeta, no? per tenir cura del planeta i per tenir cura de les persones, que són el, els elements que ens mouen, no? El feminisme la justícia social l'ecologia eh, que cap persona que cap grup per minoritari que sigui qualsevol grup que pugui tenir unes necessitats especials eh, ajudar a que eh, des de Sant Joan i amb els recursos que nosaltres tenim doncs poder mm. poder poder ajudar-los i, sí. i aquest, aquesta és la nostra lògica mm. i això és el que nosaltres farem mm. una pregunta Mar si haguessis o sigui si haguessis de, de fer, no tu sinó com a partit, eh? autocrítica, de dir, ostres, si el temps tornara enrere eh, faríem la campanya o faríem una altra cosa diferent eh, com l'hem fet, què seria? Jo sigo supercontenta de la campanya que hem fet, eh? Eh, superorgullosa, a més a més, de la quantitat de gent que s'assuma al nostre espai, militants, però veïns i veïnes que ens han acompanyat, que ens han donat suport i que a més a més aprofito per donar-los les gràcies a les 1.870 persones que ens han votat, però també mm. a tothom que ens ha acompanyat en aquest procés. La nostra ha sigut i sempre és un, són campanyes propositives d'explicar propostes per millorar Sant Joan d'Espí, eh, doncs per garantir el servei d'atenció domiciliària sense copagament. No? Moltes d'aquestes propostes les vaig explicar aquí durant la campanya també a la ràdio. I bueno, millorar en temes d'habitatge social i de, i de lloguer per a la ciutadania, o un projecte pels joves perquè puguin eh, viure a Sant Joan i tenir accés a l'habitatge, però també puguin gaudir i tenir lleure a la nostra ciutat. I així moltíssimes, per la gent gran, per les persones amb diversitat funcional, per les persones arribades d'arreu del món, amb feminismes... Amb... Eh, I nosaltres... Eh... eh el, el, que, el, el nostre treball i el nostre objectiu és tota aquesta, tota aquesta feina i fer-ho des de la positivitat i fer-ho amb propostes. I això és el que hem fet durant la campanya. Eh, sincerament, queda fatal, però no se m'acut ara mateix eh, cap cosa concreta que digui això, doncs no ho hem fet prou bé. Segurament, segurament. Nosaltres hem escoltat molt a la gent, eh, hem, a les, hem fet moltes carpes al carrer per escoltar i recollir les demandes de la gent, Potser això encara ho faria més. Mm -hmm. no? Buscaria maneres sí. de poder fer encara, inclús a part de les carpes i a peu de carrer, de poder fer encara més reunions amb més veïns per escoltar encara més les seves propostes i mm -hmm. poder incorporar més propostes del veïnat mm -hmm. en el nostre... Ho hem fet, eh? ho hem fet. Mm -hmm. però segurament és de les coses que encara faria més, segurament sí. perquè té que veure amb el nostre tarannà, amb el meu tarannà, Clar. que el que més m'agrada és estar amb la gent, parlar amb la gent, escoltar la gent i construir el projecte a, a, a partir del que la gent ens mm. demanda. De, eh, de lo que queda ara, a partir d'ara, ara, ara doncs, eh, amb els quatre anys que tenim per davant, amb el Partit Socialista i, i vosaltres en l'oposició, de moment, eh, quina la... O sigui, què esperes d'aquests quatre anys i, sobretot, com, eh, com espereu eh, fer aquesta oposició eh, fins, mm -hmm. fins al moment que, que tenim per, per davant? En la mateixa línia, sempre propositius. Nosaltres tenim un programa i nosaltres tenim eh, un, un programa que correspon a uns ideals, eh, com deia abans, el feminisme, l'ecologia i la justícia social, serien com els tres grans eixos. Nosaltres sempre propositiu, estiguem on estiguem, de la mà de les entitats, de la mà de la ciutadania, de la mà dels comerciants, de la mà dels empresaris, escoltar a la ciutadania i eh, a qui té la possibilitat d'influir, si és que la tenim nosaltres o aquí la té, proposar-los eh, millores per a la ciutat. No? Doncs en breu, eh, de fet l'altre dia teníem reunió del grup municipal i en breu es treballaran a la ciutat les ordenances fiscals, que vol dir eh, tot allò que té que veure amb els nostres impostos i amb les nostres tasses. No? I, I sempre s'incorporen doncs, incorporen possibilitats d'algun tipus de benefici o d'algun tipus de descompte. O, bueno, doncs, les ordenances fiscals que és la base perquè ens dona els ingressos a l'ajuntament per després poder fer un pressupost. Doncs nosaltres, el més eh el més important eh, ara, en aquest temps és començar a pensar en les ordenances fiscals, perquè per fer propostes, mm -hmm. per fer propostes que ajudin a millorar la nostra ciutat i a construir la ciutat del futur, la ciutat oberta, la ciutat amable que nosaltres mm -hmm. volem per la per per tots i totes els nostres mm -hmm. veïns i veïnes. Doncs, Margi, moltíssimes gràcies. Ja saps que aquesta és casa teva. Eh, és un plaer, com sempre, que passis per als nostres micros d'aquí a de Rallo d'Espí. I, I, bueno, moltíssimes gràcies una altra, una altra vegada i enhorabona per els resultats que, que heu tingut, que han estat mm -hmm. molt bé. Moltes gràcies a vosaltres, moltes gràcies a la, a la ciutadania i amb el desig, doncs això, que entre tots i totes, vosaltres també, a la ràdio, que feu una gran feina, eh, construïm, una ciutat de la que ja estem orgulloses, però encara, mm. perquè hem format part de la construcció de la ciutat que és avui Sant Joan d'Espí, però que encara la fem créixer més i la fem millor, en definitiva, amb un gran objectiu, i és que els nostres veïns i veïnes, tothom, pugui ser feliç. Moltes gràcies, Margi.